Distingides autoridades, professor Rosanes, senyores i senyors, amigues i amics, benvinguts a aquesta casa que és la de vostès. Per a mi és una gran satisfacció presentar la nova obra del professor Víctor Pou. Ara més que mai, Andorra ho precisa per encarar el futur econòmic amb garanties. Estudiar, conèixer a fons i interpretar des de la nostra perspectiva el funcionament i les noves possibilitats que ens ofereix la Unió Europea és una tasca fonamental per tal que no ens equivoquem en el nostre procés d'acostament a la Unió Europea. De trobar-me avui aquí una vegada més a Andorra Gabella presentant un altre llibre meu sobre les relacions entre Andorra i la Unió Europea. Aquesta satisfacció va unida al meu agraïment més sincer a la institució andorrana que ho ha fet possible, el Crèdit Andorrà, i de manera molt especial el seu conseller delegat, el senyor Josep Peralba, així com a tot l'excel·lent equip de comunicació del banc encapçalat pel senyor Agustí García. Andorra, Unió Europea, tercera fase del procés d'acostament del Principat a la Unió Europea cap a la integració en el mercat interior europeu, ja van 6 els llibres que porto publicats al llarg de les darreres dècades sobre Andorra i les seves relacions internacionals, particularment referides a la Unió Europea. Tracta de desenvolupar una idea pionera exposada l'any 2001 a la Universitat Catalana d'Estiu a Prada de Conflent per part de l'excap de govern d'Andorra, el senyor Josep Pintat, malauradament ja traspassat, i que consisteix en posar en evidència que el Principat d'Andorra, com a pol de desenvolupament econòmic i social, consolidat al llarg de les darreres dècades, i contràriament al que molt sovint es pensa, redistribueix àmpliament la seva riquesa a les regions veïnes, espanyoles i franceses, sobre les quals exerceix un efecte positiu i dinamitzador. Val a dir que al costat de cada llibre de la sèrie Andorra-Unió Europea s'hi troben sempre grans esdeveniments internacionals que afecten molt, directe o indirectament, el Principat. Doncs bé, aquella recomanació d'aquell llibre, consistent en obrir negociacions d'immediat amb la Comunitat Europea, va ser escoltada. De tal manera que, al cap de 4 anys, concretament a l'any 1990, Andorra va ser capaç de signar un acord d'unió duanera pels productes industrials amb la Comunitat Europea, deixant de banda els productes agrícoles. Un acord encara vigent, un acord excel·lentment negociat durant el govern del senyor Josep Pintat i que tants bons resultats ha reportat i segueix reportant encara a l'economia andorrana, segons ha reconegut de manera unànime per analistes de tots colors i pels diferents agents econòmics i socials del Principat. Amb la signatura d'aquell acord, Andorra encetava la seva primera fase del seu procés gradual d'acostament cap a l'Europa comunitària. Com en el cas dels 2 primers llibres de la sèrie, es tracta d'un llibre ex ante, és a dir, previ a l'obertura de negociacions entre Andorra i la Unió Europea. I com els altres 2, veu amb bons ulls i recomana que s'obrin aquestes noves negociacions. I es mostra convençut de que les negociacions s'obriran aviat i de que l'entrada d'Andorra al mercat interior europeu es podrà fer eventualment a través de la figura anomenada Espai Econòmic Europeu, ja sigui en la seva versió actual, del que formen part Noruega, Islàndia i Liechtenstein, o més probablement, i potser més convenientment per Andorra, a través d'una versió específica o ad hoc, adaptada a les especificitats dels estats de petita dimensió territorial, com són Andorra, Mònaco i San Marino, tots 3 embarcats al mateix temps en aquesta aventura. Al final, que els objectius negociadors andorrans es van aconseguir satisfactòriament tant a la primera com a la segona etapa d'aquests processos d'acostament. A la primera fase, Andorra va saber prendre la iniciativa abans de que la prengués Brussel·les o els estats veïns, Espanya i França, i va obtenir un excel·lent acord duaner a través del que Andorra aconseguia pràcticament tots els seus objectius negociadors. Per exemple, modernitzar les duanes del Principat, una unió duanera només pels productes industrials, ser considerat país tercer de cara als productes agrícoles i transformats, mantenir el diferencial de preus en aquests productes, tracte especial pel tabac, autonomia fiscal plena, augment de les franquícies arrencegàries, comitè mixt d'acord, comitè mixt que funciona, acord de durada indefinida, etcètera, etcètera. Tal com acostuma a dir l'actual ministre andorrà d'Afers Exteriors, Gilbert Savoia, a qui agraeixo la seva presència en aquest acte, el que interessa de veritat és garantir la competitivitat futura de l'economia andorrana en un entorn globalitzat, avui en dia especialment difícil, i el que Andorra necessita per competir és, per una banda, un cert grau
d'homologació, sobretot amb la Unió Europea, que ens rodeja totalment, cosa que no vol pas dir homogeneïtzació. I per altra banda, i al mateix temps, el manteniment de la defensa de tota una sèrie d'especificitats i de diferenciacions que puguin ser factors i garanties d'èxit. El mes de maig del 2010, Andorra presentà davant de la Unió Europea un document informal de reflexió, un non paper. És curiós aquest tipus de terminologia que s'usa a Brussel·les, però en fi, ja, aquí ja hi estem acostumats, no? O sigui, un non paper, un document informal de reflexió, demanant un nou acord amb la Unió Europea. Es demanava un acord ad hoc, possiblement en forma d'associació, que s'acollís al que disposa l'article 8 del Tractat de Lisboa, completat per una declaració específica, segons els que la Unió Europea podrà desenvolupar relacions preferents i celebrar acords específics amb els països veïns, tenint en compte la situació particular dels països de petita dimensió territorial que mantinguin amb ella relacions específiques de proximitat. És ben bé el cas d'Andorra, tot això li va com a ell al dit. El Consell Europeu d'Afers Generals, en una reunió celebrada a Luxemburg el dia 21 de juny del 2011, va prendre nota d'un informe positiu de la presidència aleshores hongaresa, avui en dia tenim presidència danesa, de la Unió Europea sobre les relacions d'Andorra, Mònaco i San Marino amb la Unió Europea, i va encomanar a la Comissió Europea i al nou Servei Europeu d'Acció Exterior la presentació de recomanacions abans de la fi de juny del 2012 sobre un nou marc de relacions amb aquests tres països, centrat en la seva participació en el mercat interior europeu, que pot significar una futura integració en l'espai econòmic europeu o en una estructura equivalent. L'any 1992, com he dit abans, va ser el de la pràctica conclusió del mercat interior a la Unió Europea. Doncs bé, en aquell mateix any, Jacques Delors va promoure la creació d'un espai econòmic europeu, del que tracta la diapositiva número 7. L'espai econòmic europeu es va crear per tal que els països membres de l'EFTA, la European Free Trade Association, que va fundar Gran Bretanya i 6 països més, poguessin gaudir del mercat interior sense ser membres de la Unió Europea. Però amb el pas del temps, la majoria dels països de l'EFTA han anat entrant a la Unió Europea, començant per Gran Bretanya. I avui en dia, en l'espai econòmic europeu, només hi queden 3 països: Noruega, Liechtenstein i Islàndia. Com que Islàndia ha demanat l'adhesió i sembla que les coses avancen prou bé en aquest sentit, aviat en l'espai econòmic europeu només hi quedaran 2 països, un de gran i de molt ric, Noruega, i un de petit, Liechtenstein, que està content de formar-ne part. El cas d'un espai econòmic europeu de segona generació adaptat als estats de petita dimensió territorial tindria segurament clars avantatges per Andorra, com són la possibilitat de lideratge, de la qual parla sovint el senyor Peralba, en el procés integrador, i l'assumpció d'un cabal comunitari adequat a les seves necessitats i a les seves especificitats. El ministre Gilbert Savoia ha parlat concretament d'un espai econòmic pels microestats europeus. Aquest sembla el camí més adequat per Andorra. En qualsevol cas, insisteixo que el que interessa essencialment és garantir la competitivitat de l'economia andorrana en un entorn globalitzat, i aquesta competitivitat ha de venir donada per una dosi convenientment assolida i ben negociada, una vegada més, d'homologació i de defensa de factors diferencials imprescindibles. Què ens convé més, entrar en l'espai econòmic europeu avui existent o entrar en un espai econòmic europeu específic per als petits estats com Andorra? En principi, sembla que ens convé més entrar en un espai econòmic europeu adequat a les especificitats dels estats de petita dimensió territorial, com és el cas d'Andorra. Tenim els mateixos interessos que Mònaco i San Marino, que són els altres 2 petits estats que ens acompanyen en el camí cap al mercat interior europeu? No, naturalment que no. Mònaco i San Marino són, efectivament, els nostres companys de viatge en aquesta tercera fase d'acostament a la Unió Europea, però Andorra és un cas diferent dels casos de Mònaco i San Marino. Andorra és el país més gran dels 3, la seva economia és més diversificada, el seu sector financer, per exemple, és molt més important que el de San Marino, etc. La Unió Europea, com sempre, i parlo com vell funcionari comunitari, el que vol és una comoditat negociadora. I, per tant, la Unió Europea i la Comissió voldrà un common approach, és a dir, un enfocament comú en els 3. Perquè, esclar, els funcionaris, si no tenen un enfocament comú, hauran d'espavilar-se i buscar enfocaments específics, no? O sigui, voldrà un common approach, no?, en matèria de mercat interior. Però els negociadors andorrans hauran de ser capaços de salvaguardar els interessos diferencials i que no ens facin passar pel tub d'un common approach, no? Bé, una vegada signat i entrat en vigor el nou acord amb la Unió Europea,
possiblement d'associació, i possiblement en forma d'un espai econòmic europeu adequat als petits estats europeus, penso que hauríem arribat a una estació en el procés d'acostament a la Unió Europea que podria durar molts anys. De tal manera que possiblement s'hauria acabat la sèrie de publicacions i m'hauria de dedicar a un altre tema, perquè això pot durar molt de temps. Com que la propera etapa, en aquesta que ara estem a punt de negociar, hauria de ser l'adhesió, i com que l'adhesió està molt llunyana i no interessa ni Andorra ni la Unió Europea, doncs aquesta pot ser que sigui una estació, la propera, que sigui la penúltima abans d'arribar en aquesta possible adhesió, que avui per avui no interessa ni la Unió Europea ni Andorra, ni a cap petit estat. La Unió Europea està, com abans hem dit, atravessant moments molt difícils, centrats en la crisi del deute sobirà. La zona euro trontolla i amb ella el propi projecte d'integració europea. Ja ho he dit, però estic convençut de que se'n sortirà i se'n sortirà enfortida. Abans comentava, per exemple, a la roda de premsa, doncs les tres grans decisions del darrer Consell Europeu de fa pocs dies, que són impressionants. O sigui, s'ha fet un gran avenç aquests darrers temps en matèria de solució de la crisi del deute sobirà. Primera decisió, signatura d'un nou tractat, a Vincennes, a 25, al mes de març. Un tractat d'absoluta rigorositat fiscal, que ens afectarà a tots, directe o indirectament, i entrarà en vigor de manera immediata. Britànics i txecs se n'han desmarcat. El marc internacional també passa moments molt delicats com a conseqüència de la crisi. Les organitzacions internacionals, com l'OCDE, valoren molt positivament l'esforç que ha fet Andorra en matèria de transparència, cooperació i intercanvi d'informacions fiscals aquests darrers dos anys. Per tant, la porta està oberta, estem ben valorats, no som una prioritat i ens volen situats. El que vol la Comissió, en definitiva, és tenir Andorra doncs, situada, no? Situada i controlada. No? I per tant, ara doncs, estem a punt d'entrar en aquesta possibilitat, i aquesta possibilitat, si la negociem bé, pot durar molt de temps. I estarem dintre, estarem en el nucli dur de les polítiques comunitàries, que són el mercat interior. És el nucli dur, que es repeteixo el que més interessa a Gran Bretanya. I estarem, d'alguna manera, a l'euro, perquè hem signat un acord monetari. De tal manera que aquesta tercera fase del procés d'ajustament ja ha començat amb la signatura de l'acord monetari. O sigui que tenim compromisos monetaris d'homologació i ara tindrem, quan negociem l'acord en matèria de mercat interior, compromisos concrets d'homologació en matèria de mercat interior. Ens trobem davant d'una nova cruïlla a les relacions Andorra-Unió Europea. El repte és gran. Depèn de nosaltres el saber aprofitar-lo. Si ho fem bé, si negociem bé, si la societat civil i els agents econòmics i socials andorrans estan degudament implicats a les negociacions, això em sembla vital i urgent, podrem estar situats de manera avantatjosa en el mercat interior més important del món. Tenim davant nostra una avinguda ben establerta que ens pot conduir a un bon acord de pertinença al mercat interior europeu. Les nostres relacions amb la Unió Europea s'hauran normalitzat per molt de temps. La nostra estratègia d'acostament gradual crec que és bona. No podem defugir una certa homologació, però hem d'evitar, una vegada més, doncs, caure en una excessiva homogeneïtzació, car els interessos diferencials són vitals. Andorra ha de ser fidel a la seva estratègia de sempre, asimptòtica, tenint en compte que som fràgils i que ells són molt forts. La Unió Europea és molt gran i Andorra és molt petita, però els petits poden jugar molt bé les seves cartes negociadores, fins i tot poden liderar els processos de negociació. Per exemple, l'acord d'Andorra amb la CEE de l'any 1990 és un bon exemple. Aquell acord es va saber negociar bé. Es va començar a negociar l'any 86 i en 4 anys es va ser capaç Andorra de negociar un excel·lent acord. I l'acord de l'any 1970 va aguantar fins a l'adhesió. I l'acord d'Andorra CEE de l'any 1990 aguantarà molt de temps, perquè és de durada indefinida. Per tant, això són exemples, no? com petits països o països amb dificultats, si saben negociar bé, si saben el que volen, poden driblar en els negociadors comunitaris, que conec bastant personalment. Tant de bo que el llibre que avui presentem, amb les informacions que proporciona, perquè sobretot proporciona informacions puntuals, no? És un llibre factual també, essencialment, ajudi a entendre millor tot el que està en joc en aquests moments. Aquesta és, en tot cas, la seva intenció principal. Per acabar, ara sí, voldria retornar al que ja he dit al principi de la meva exposició. Reitero una vegada més el meu agraïment al Crèdit Andorrà i al seu conseller delegat, senyor Josep Peralba, per la confiança que han dipositat en mi durant tots aquests darrers anys de col·laboració, que han fet possible aquesta saga
aquesta saga de llibres dedicats a Andorra i la Unió Europea, als que abans he fet referència, publicat sempre amb la intenció de servir els interessos del Principat.